El meu nom és Yuri Vilokon. Tinc 31 anys. Soc d'Ucraïna. Vaig néixer a Lviv, Ucraïna, i ara visc a Kíiv, la capital del país. De professió, soc advocat d'immigració. De fet, ara mateix som al meu despatx, del bufet Intermarium. I això és tot. Com era la teva vida abans del febrer de l'any 2022? Bé, estava construint una vida normal, fent plans. Res d'especial. Una vida quotidiana i avorrida. Crec que el mateix tipus de vida que té la majoria de la gent a Europa. Planificant la carrera, la família, els viatges. Una vida diària, normal i corrent. Has rebut algun cop entrenament militar abans? En realitat, no, mai. Ni tan sols havia disparat una arma abans de l'inici de la invasió a gran escala. Potser 2 o 3 vegades amb escopetes de caça, disparant a ampolles. Res especial. Com va ser per a tu el dia de la invasió? Ens pots explicar com vas viure aquell dia? Bé, no va ser un dia, sinó matinada o nit, diria. Cap a les 5 del matí, sons, explosions. En aquell moment vivia una mica allunyat de Kíiv, potser a uns 5 quilòmetres, en una zona rural. A uns 10 quilòmetres d'on era jo, hi havia un petit aeroport utilitzat principalment per l'exèrcit, i els russos el van atacar immediatament. Així que vaig sentir les explosions d'aquell aeroport. Era a la ciutat de Vasilkiv, a la regió de Kíiv. I així va començar tot. Explosions, pànic, no saber què fer, què passava. Revisant les notícies, tothom informava sobre el discurs de Putin que havia sortit a mitjanit i que hi havia tancs allà, drons aquí, i així va començar tot. Què vas fer durant aquell dia? Aquell dia, res. Principalment només assegut, llegint notícies. Ja saps, observant què passaria. I després d'aquest primer dia, durant la primera fase de l'inici de la invasió, què vas decidir fer? Potser 2 dies vaig estar simplement a casa. No sabia què fer. Només esperava, llegint notícies, comprovant notícies. Ni tan sols creia que fos una cosa seriosa, que estigués passant de debò. Després, el tercer dia de la invasió a gran escala, un amic meu em va trucar i em va dir que les comissaries de policia estaven repartint armes, que podíem anar-hi i rebre'n una. I vam decidir fer-ho. Així que vaig anar a Kíiv perquè, com he dit, vivia en una zona rural no gaire lluny de la ciutat. Va ser molt espectacular. La carretera cap a Kíiv estava completament buida. Només hi havia uns quants cotxes i tothom marxava de la ciutat. Amb un grup d'amics vam anar a una comissaria. Vam rebre les armes força ràpidament perquè en aquell moment, a l'inici de la invasió a gran escala, a Kíiv, les comissaries i les unitats militars estaven donant armes a tothom que estigués disposat a rebre-les. I després de rebre-les, ens vam sentir més segurs. Això et dona confiança, res més. Perquè no ets realment un expert en l'ús d'armes o coses així. És només una qüestió de confiança i de sentir-te preparat per resistir. I ja vam començar a pensar què fer, quines accions prendre, quins viatges planificar, qui necessitava ser evacuat, etc. I des d'aquell tercer dia, amb el meu grup d'amics, vam començar activitats humanitàries de voluntariat. Evacuacions de civils de les zones de primera línia o de zones ocupades, repartint ajuda, medicaments, i així successivament. Bàsicament, vam començar a fer accions, petites accions, mirant al voltant i pensant què podíem fer, on podíem ajudar. Hi ha algun episodi especial d'aquestes accions voluntàries que recordis dels primers dies de la guerra?
Sí, recordo moltes coses. Crec que va ser el quart o cinquè dia de la guerra. El nostre cotxe gairebé va ser tirotejat en un pont de Kíiv. Anàvem amb amics conduint el cotxe i vam veure bales traçadores amb fòsfor, amb llum, just davant del parabrisa. Algú estava disparant contra el nostre cotxe, al pont. Si alguna bala hagués impactat, hauríem volat cap a Mart, perquè en aquell cotxe portàvem, crec, uns 180 litres de dièsel. Hauríem volat cap a Mart immediatament. Per una persona que mai abans no havia estat implicada en un conflicte militar, com es sent? Què es sent quan es veu la guerra així de prop? Només reacciones i ja està. És tot qüestió de reacció. Com de ràpid reacciones, com de ràpid gires el volant, cap a on vas després. Si mantens la consciència i intentes continuar fent alguna activitat, també. Perquè potser, no recordo exactament quin dia, però també va ser durant la primera setmana de la invasió a gran escala. Vam anar a Irpin, quan ja estava sota ocupació. I vam anar per carreteres de bosc que els russos no coneixien, i també era un gran risc. Conduïem la nostra furgoneta al voltant d'Irpin i els carrers estaven buits. Si algun soldat rus hagués girat pel carrer equivocat, ens hauria vist immediatament. Així que vam tenir sort d'evitar tothom i portar menjar i medicaments a un grup concret de persones que teníem com a objectiu ajudar. Després d'aquestes accions de voluntariat, vas decidir unir-te a la defensa de Kíiv? Sí, allò ja formava part de la defensa de Kíiv, així que sempre anàvem armats. Vam rebre les armes el tercer dia de la guerra i molt aviat ja estàvem fent coses, principalment tasques logístiques, anant als llocs més perillosos, com la ciutat de Makariv, a la regió de Kíiv, que estava completament destruïda i mig dividida entre l'exèrcit rus i l'ucraïnès. Des del principi, amb el meu grup d'amics, vam decidir una estratègia, anar als llocs més durs, on segur que es necessitava ajuda. En aquell moment em vaig unir a la defensa territorial local i vaig començar a fer aquestes tasques logístiques, portant coses d'un lloc a un altre, connectant persones, i així successivament. En aquests llocs tan destruït que has mencionat, què hi vas veure allà? Els pitjors van ser parts de la regió de Kíiv durant aquell període, quan l'exèrcit rus havia deixat la zona. Tothom ha sentit parlar de la massacre de Bucha. Sí, a vegades els mitjans exageren i a vegades els mitjans russos ho neguen completament. Però era veritat. Jo vaig veure amb els meus propis ulls exhumacions de cadàvers, extraccions de cadàvers de la terra. Vaig veure cossos al carrer. Vaig veure cossos cremats de persones que havien estat simplement abatudes al seu cotxe al carrer. Tot era real. No sé exactament sota quines circumstàncies va passar, ni qui va disparar aquestes persones, si van ser massacres intencionades per part dels russos o accidents a causa d'artilleria i foc generalitzat. No sé exactament totes les circumstàncies, però tan bon punt entres en aquests pobles després de l'ocupació, un cop els russos se'n van anar, veus aquestes atrocitats a tot arreu. I, és clar, culpes l'exèrcit rus perquè és la principal raó per la qual va passar. Fins i tot si algunes morts van ser per foc aliat o per accidents, la causa principal del que passava va ser que l'exèrcit rus va travessar la frontera. Després d'aquests dies, heu anat a més llocs durant la guerra? Sí, vam continuar anant a la primera línia, als llocs més crítics. Primer, direcció Kharkiv, especialment zones properes a la línia del front, com Barvinkove en aquell moment. La ciutat d'Izium, a la regió de Kharkiv, estava ocupada i Barvinkove era com una ciutat de primera línia on els russos mai no van entrar. Després, a la zona del Donbass, vam anar a Bakhmut abans que fos ocupada, a Lysychansk abans que fos ocupada i també a Avdiivka.
Hi vaig anar 2 o 3 vegades, però aquestes ciutats van ser ocupades molt més tard, crec que a la tardor del 2024. Sí, a la regió de Donetsk, al Donbass, vaig estar pràcticament a tot arreu. Crec que vaig visitar totes les ciutats i pobles d'allà, repartint ajuda, venint, recollint persones, evacuant-les, moltes coses, moltes activitats, molt de treball. Què vau veure a la regió de Donetsk i a la regió de Kharkiv? A la regió de Kharkiv, quan vaig arribar després de l'inici de la invasió a gran escala, crec que era maig o juny de 2022, la meitat del centre de la ciutat estava destruït perquè els russos atacaven intencionadament edificis governamentals, principalment al centre de la ciutat. Així que la meitat del centre estava completament destruïda, edificis buits, edificis bombardejats per coets. La ciutat estava gairebé buida, molt poques persones. La meitat dels que quedaven estaven relacionats amb l'exèrcit o s'hi havien unit, així que cada segon al carrer portava uniforme militar. La ciutat estava bàsicament mig buida. Pel que fa al Donbass, durant tot aquest període, és una zona molt especial, molt industrialitzada. Per això és difícil per ambdós bàndols del conflicte avançar-hi. Probablement ho has vist als mitjans, si seguies notícies de guerra, que la línia del front es mou molt lentament en qualsevol direcció perquè és una zona molt industrialitzada. Fàbriques, edificis pesants, tota la infraestructura relacionada amb mines de carbó i la indústria de ferro. No són camps ni boscos. Hi ha edificis i la majoria són relacionats amb indústria pesada. És molt difícil moure's allà. Si intentes conquerir o recuperar la zona per part de l'exèrcit ucraïnès, és molt dur. A més, la gent del Donbass té un caràcter molt especial, conegut, especialment la gent de petites ciutats industrials. Durant aquest període, des de l'inici de la invasió, tothom que podia anava al Donbass des d'altres zones d'Ucraïna. Per exemple, la ciutat de Pokrovsk, que ara és gairebé primera línia i gairebé capturada, era un gran centre per a tots els humanitaris del país. Hi venien tots els periodistes, voluntaris i treballadors humanitaris. Accidentalment, les ciutats del Donbass es van omplir de gent de tot arreu, fent tot tipus d'accions per defensar aquella terra. Si has tingut l'oportunitat de parlar amb gent que viu a la zona del Donbass o a la regió de Kharkiv, o inclús amb militars, quina ha estat la seva experiència després de 3 anys de guerra? Hi ha diferents tipus de persones allà. Alguns, diguem-ne, activistes locals que fan coses relacionades amb la defensa d'Ucraïna i en particular del Donbass des de molt abans, des del 2014. He conegut aquest tipus de persones, grans patriotes de les seves ciutats, de la seva terra, que intentaven mantenir-la ucraïnesa i defensar-la molt abans que comencés la invasió a gran escala. També parlàvem sobre la necessitat d'armar el Donbass, protegir-lo, construir infraestructura allà per mantenir-lo ucraïnès. Molta gent, com he esmentat, té aquesta mena de mentalitat especial que es desenvolupa en ciutats mineres petites, una mena de mentalitat proletària, diguéssim. Aquest tipus de persones sovint es desmoralitzen a causa del que està passant i ja no confien en ningú. Només volen que la guerra s'acabi. Voleu un alto al foc i molt sovint no els importa sota quin govern viurien, Rússia, Ucraïna, Xina o qualsevol altre. Només volen que tot això s'aturi. Molta gent que vivia al Donbass ha marxat de la zona. Aquesta terra està mig destruïda. La meitat de les ciutats està destruïda, moltes sota ocupació russa, i encara mantenen una mena de vida, però continua degradant-se. Ara mateix, a la primavera del 2025, les úniques ciutats que mantenen una vida més o menys civilitzada són Sloviansk i Kramatorsk, al nord del Donbass, prop de la regió de Kharkiv. La resta de la zona està, en gran part, buida, perquè la gent no pot viure en aquestes condicions o està mig destruïda. Però, fins i tot a les ciutats de primera línia, encara que hi hagi combats actius al carrer, sempre hi queden alguns civils. Per exemple, a Avdiivka, que va ser pràcticament primera línia durant anys, hi havia civils que vivien al soterrani i no volien abandonar la seva terra per principi. Mai marxarem. És la nostra terra, és la nostra ciutat. Ens quedarem aquí. Sovint és difícil veure'ls o parlar-hi. Intentes convèncer-los que val la pena evacuar-se a una altra ciutat.
però també els entenc, perquè, sincerament, no tenen on anar. Teòricament podrien anar a Alemanya, demanar asil i viure en un camp de refugiats, però ningú vol ser refugiat. Com a persona que no havia estat implicada en accions militars abans i tenia una feina civil, diries que la guerra t'ha canviat a tu personalment? És difícil de dir. No es pot comparar la vida abans de la guerra amb la que hi ha ara. És completament diferent. Una Ucraïna completament diferent. Abans de la guerra, parlava amb algunes persones que sempre estaven segures que Rússia acabaria entrant a Ucraïna. Es preparaven. Fins i tot el meu pare, del Lviv, quan jo era nen, tenia amics que ja estaven segurs d'això. Des del començament de la independència ucraïnesa, anaven a Geòrgia o Txetxènia per lluitar contra Rússia. Algunes persones es preparaven des de feia molt temps, però la majoria de la població, un 99,9%, vivia una vida civil i no esperava que això passés. Fins a l'últim moment, jo tampoc m'ho creia, encara que sabia que hi havia opinions que Rússia podia envair. Sé per la història que si hem tingut conflictes amb Rússia durant els darrers 400 anys, probablement passarà el mateix els pròxims 400 anys. Però sempre creus en el millor escenari. A la resta d'Europa, als mitjans, la guerra a Ucraïna a vegades es recorda poc, però continua sent molt rellevant per a la gent que viu a Europa. Què diries a la gent de Catalunya que estigui veient aquesta entrevista? Parlant de Catalunya, els catalans veuen refugiats ucraïnesos cada dia. N'hi ha milers a Espanya, crec que més de 100.000 a tot el país. A Barcelona, Tarragona, on sigui, veuràs refugiats ucraïnesos o cotxes amb matrícules ucraïneses. Això ja és present per vosaltres, encara que sigui només per la presència de refugiats. Si la guerra s'escala, hi haurà encara més refugiats, perquè no tenen cap altra destinació que la Unió Europea. Els europeus sovint es queixen que els diners europeus es gasten a Ucraïna, ja sigui en ajuda directa o a través dels governs. Però si aquesta ajuda no es proporcionés, potser Ucraïna no sobreviuria tant com està sobreviuent ara, mantenint la primera línia estable. I aleshores no serien centenars ni milers de refugiats, sinó milions. Imagineu-vos també Rússia, que es fa més forta, que obté recursos ucraïnesos i que les seves tropes s'apropen a les fronteres de la Unió Europea. No es pot saber. Potser en algun moment els països europeus haurien d'entrar en conflicte militar. Recordem la història. Tropes russes a París al segle XIX, a l'Europa de l'Est i Central. Al segle XX, Alemanya dividida. Ocupació soviètica d'Àustria. La història és interminable i, malauradament, hi haurà nous conflictes i guerres. Forma part de la naturalesa humana. Espanya és una nació catòlica, cristiana. També han de tenir present això. I sempre és important cuidar dels pobres, cuidar dels qui sofren i sentir una mena de cohesió amb els qui pateixen. La nació ucraïnesa està patint ara i en gran mesura està protegint Europa, perquè no sabem quin és el pla de Putin, quina és la seva intenció i quin serà el següent país. Potser després d'Ucraïna, si aquest gran peix és capaç de menjar-se a Ucraïna, mirarà cap als països bàltics, perquè abans estaven sota influència russa. Potser mirarà cap a Romania. Sí, estic segur que, també, si vius a Catalunya, veus romanesos a tot arreu, perquè els romanesos estimen Espanya i sovint hi treballen. I hi haurà encara més refugiats. Així que, si estàs a Barcelona, a Catalunya, i penses que estàs massa lluny d'aquest conflicte militar, no. Estàs prou a prop i afectarà la teva vida quotidiana. En moments parlem de les negociacions, però dona la impressió que Ucraïna està sent forçada a acceptar aquestes condicions. Quina és la teva opinió sobre tot aquest procés? És difícil parlar de si estem sent forçats a un alto al foc o no.
És clar que volem un alto al foc, però depèn de les condicions. A vegades, les condicions que sentim als mitjans, d'alguns portaveus, de polítics importants del món, són del tipus simplement deixa de defensar-te, rendeix-te. Això no és un alto al foc. Realment és una manera d'escalar la guerra. L'alto al foc hauria de ser sobre donar garanties concretes, garanties de seguretat a Ucraïna. Potser també sobre mantenir la pau, enviar missions de manteniment de la pau a Ucraïna. Si veiem missions de manteniment de la pau de la Unió Europea, de la Xina, dels Estats Units, del Regne Unit o de Turquia, amb tropes al Donbass, llavors seria més realista. Però si només es discuteix que els russos facin el que vulguin i els ucraïnesos deixin d'atacar objectius a les seves infraestructures, deixin de tocar la regió de Kursk, on les tropes ucraïneses havien entrat abans, deixin de destruir la seva infraestructura petroliera i només signar acords sobre mines de carbó o de liti amb els Estats Units sense cap mena de garanties, això no són converses serioses. No són converses reals, no ofereixen garanties serioses. I aquells que diuen que els ucraïnesos són els qui escalen la guerra, crec que és hipocresia. Els ucraïnesos no van començar aquesta guerra. No és realista pensar que Ucraïna era una amenaça per a Rússia. Ucraïna és 10 vegades més petita que Rússia. La població és 3 vegades menor. Mai no hem tingut una força militar tan seriosa com la que tenim ara, perquè l'hem hagut de desenvolupar, fer créixer, establir producció massiva de drons i altres equips. Crec que tots els ucraïnesos esperen un acord de pau o un alto al foc, però hauria de ser just. Els interessos de les dues parts han de ser considerats. Diries que hi ha alguna cosa que els mitjans internacionals estan ignorant sobre Ucraïna o bé no ho estan explicant correctament? Un dels temes que es discuteix molt, especialment als mitjans dels Estats Units, és que enviem molts diners a Ucraïna, que gastem molt, i que Ucraïna és un país extremadament corrupte, i que aquests diners són robats, etc. Però és una manipulació absoluta, i diria una mentida absoluta. Perquè la major part dels diners dels Estats Units que es van gastar a Ucraïna, primer de tot, es van gastar amb refugiats ucraïnesos que viuen a Ucraïna. Aquestes quantitats es compten com a ajuda. A més, molts diners passen a través de companyies nord-americanes, pagaments a companyies militars, empreses mèdiques, empreses logístiques, proveïdors de serveis d'USAID, etc. Així que, en realitat, la major part d'aquests diners han estat gestionats per companyies dels Estats Units, no per part d'empreses ucraïneses ni pel govern ucraïnès. Això és un dels punts que volia subratllar. La major part dels diners que s'han gastat a Ucraïna s'han gastat a l'interior dels Estats Units o de la Unió Europea. I no estem parlant que algú transferís 10 milions de dòlars al compte del nostre president Zelensky i que ell es gasti aquests diners. Número. Totes aquestes despeses es fan a través d'infraestructures europees i americanes, com USAID, el Banc Europeu per a la Reconstrucció i el Desenvolupament, i així successivament. Hi ha milers d'estructures i proveïdors de serveis per a la Unió Europea i per als Estats Units que gestionen aquests fons. Així que si alguns polítics occidentals parlen de corrupció massiva i de blanqueig de diners amb aquesta ajuda, potser haurien de mirar-se primer els seus proveïdors locals, perquè la major part dels diners passen per ells.
A més, cal recordar que quan parlem, en particular, de les despeses governamentals en ajuda, molt sovint aquests milions i milers de milions no són efectiu en sentit pur. Habitualment representen el valor comptable d'equipament. Per exemple, si envies tancs dels anys 70, tancs vells, la major part de l'equipament militar que arriba a Ucraïna és, sincerament, antic, no de fabricació recent, sovint restaurat després de reparacions. El preu d'aquest equipament s'afegeix a les despeses que es comptabilitzen. Per exemple, si un tanc es va fabricar als anys 70 i té un valor comptable de 7 milions de dòlars, en els informes apareix que 7 milions van a Ucraïna. Però en realitat és un valor original dels anys 70, no una despesa actual. Per tant, si parlem del que es gasta ara mateix amb diners dels contribuents, aquestes xifres són bastant petites, perquè la major part de l'equipament és antic, dels anys 70, 80 o 90. Gran part del finançament passa pels proveïdors europeus i americans. Molts diners es gasten amb refugiats que viuen a la Unió Europea i que hi compren en supermercats amb aquests fons d'ajuda. A més, els ucraïnesos estan en primer lloc pel que fa a l'obertura de noves empreses a la Unió Europea, particularment a Polònia i també a Espanya. Cal recordar que la Unió Europea també s'hi està beneficiant econòmicament. Els refugiats suposen una indústria de serveis per a algunes persones i, a més, hi ha ucraïnesos rics i treballadors ucraïnesos que han vingut a la Unió Europea i hi han obert negocis. Molts dels refugiats no eren gent pobra. Ser refugiat no depèn de ser pobre o ric, sinó de no sentir-se segur al teu país. Així és la realitat, una realitat de la qual sovint ningú no parla. D'acord, i esperem que es produeixi un alto al foc. Crec que tots els ucraïnesos ho desitgen. I també no som un poble violent. No volem matar russos, no volem que pateixin. No volem que les famílies russes perdin marits i fills. No som gent violenta. Però hem d'aconseguir continuar en aquesta guerra perquè no tenim cap altra opció. Tropes estrangeres són ara al nostre país i no hi ha cap acord internacional de pau que s'interposi. Si Ucraïna deixés de disparar demà, Ucraïna seria conquerida completament i potser el següent conflicte seria als països bàltics o a Polònia o en un altre lloc. No depèn només de la decisió ucraïnesa. Personalment, jo venia del món dels negocis. M'he implicat en aquestes activitats de guerra perquè no tenia altra elecció, com milions d'ucraïnesos. La meva feina està lligada principalment a treballar amb estrangers. Abans de la guerra i encara ara, ajudava inversors estrangers a la meva empresa. Durant aquest període he vist un suport massiu d'estrangers que estimen el nostre país i entenen la nostra posició. He vist amb els meus propis ulls milers i milers d'estrangers que s'han unit a la Legió Exterior. Ara tenim herois espanyols, alemanys, que moren a la nostra terra per la nostra independència i els nostres interessos. I venen voluntàriament, no per diners ni com a mercenaris, com alguna propaganda diu, sinó perquè volen defensar Ucraïna i Europa, defensar la civilització i interessos comunes. Per això estic convençut que en algun moment ha de produir-se un alto al foc. El món no té una altra opció si volem seguir sent civilitzats i continuar desenvolupant-nos. Ara, en gran mesura, el destí d'Europa i del món depèn del que passi a Ucraïna i de com es resolgui. Un escenari possible és arribar a un acord internacional, aturar la guerra, donar a Ucraïna garanties concretes de seguretat i que llavors Europa pugui reprendre el desenvolupament econòmic. Els aeroports tornaran a funcionar, arribaran inversions i aquesta part del món serà més pacífica. No hem vist una guerra així des del 1945. L'altre escenari és que la guerra s'escalfi
i ningú pugui aturar les ambicions russes de construir un imperi global. Si Putin continua jugant d'aquesta manera, podríem arribar fins i tot a una guerra nuclear i, en general, a un declivi de la civilització humana. Així que sí, cal actuar.